I aquí és Tortosa qui ha de posar ja uns terrenys a disposició del Departament de Salut. No pot esperar més, entre altres coses perquè hi ha altres ajuntaments que ja han ofert els terrenys i, per tant, este discurs que fa la senyora Roigé de bueno, si mos ho demanen ja ho farem, no. És a dir, Tortosa s'ha d'avançar, ha de posar a disposició estos terrenys i ha de liderar la construcció del nou hospital. Nosaltres estem oberts a qualsevol ubicació, sigui a la nostra ciutat, i que estigui ben connectada amb la resta del territori. I això ho vam dir clar i, per tant, nosaltres aquí no farem una batalla sobre el tema dels terrenys, quins han de ser. Però insistixo, nosaltres no volem fer una batalla dels terrenys, és una proposta que nosaltres fem, però si l'Ajuntament acaba decidint el Pla de la Farinera o uns altres terrenys que estiguen ben connectats, nosaltres ho avalarem perquè pensem que l'important és que es posen a disposició aquests terrenys. A no ser que el senyor Faura pacte amb la senyora Roigé, que és el que de fet ha fet durant aquest mandat, indirectament, perquè clar, si al final la senyora Roigé continua governant és gràcies al senyor Faura. I per tant aquí hi ha una aliança en contra del nou hospital, com s'ha vist clarament, perquè fa 2 mesos van votar ells dos, tant la senyora Roigé com el senyor Faura, en contra del nou hospital. Per tant, evidentment, és un dels elements determinants i nosaltres, qualsevol pacte que féssim, inclourem com un dels punts principals la construcció del nou hospital. Evidentment, un dels nostres compromisos és el nou hospital i treballaré al màxim per a que això sigui una realitat, que és el que he estat fent durant tots aquests anys a l'Ajuntament i, evidentment, ara que tinc l'oportunitat al Parlament d'aconseguir aquest acord a nivell de tot el país.